Justament demà, 1 d'abril, farà 5 anys i mig de la celebració del referèndum de l'1 d'octubre, que per alguns aquell és el dia fundacional de la República Catalana i per uns altres va ser un extraordinari moviment de participació i de protesta. Per altres una revolta que s'havia d'esclafar encara que fos a risc d'arrossegar la reputació democràtica d'Espanya pel fang. Però més enllà de la rellevància política que cadascuna de les diferents forces presents en aquest ple li vulgui donar des de la seva òptica ideològica, crec que com a mínim hi deu haver un punt en comú en el que tots estarem d'acord. L'1 d'octubre és una data transcendent de la nostra història, que tots i totes els que la van viure la recordarem segurament per sempre, i que val la pena deixar testimoni per a les generacions futures de tot allò que van viure la tardor del 2017. I partint de la premissa que la nostra força política va estar compromesa amb el referèndum i que tot i que a les nostres files hi ha diferents sensibilitats sobre la independència de Catalunya, jo mateixa soc independentista però altres companyes no ho són, el que sí que tenim claríssim és que aquell dia l'Estat va reaccionar amb violència, de forma autoritària i de forma repressiva, i que el nostre Ajuntament, amb l'alcalde Ros al capdavant, no només no va estar al costat de la ciutadania, sinó que li va donar l'esquena, com ha apuntat el senyor Currià. Encara ressonen aquelles declaracions seves dient que l'actuació de la policia estava sent correcta, mentre les porres anaven que volaven al cap de Cappont o a la delegació de Benestar Social. La senyora Ribes preguntava quins fets objectius hi ha per determinar aquesta violència. Senyora Ribes, el fet més gran que determina la veracitat dels fets d'aquell dia és que el senyor Ros va haver de plegar i que després de 40 anys el Partit Socialista va passar de governar a estar a l'oposició. Una de les primeres coses que vam tenir clares nosaltres quan vam constituir el govern fruit del pacte d'entesa amb Esquerra i amb Junts va ser precisament reconciliar la paeria amb la gent, reconèixer la significació d'aquella data, admetre les coses que no es van fer bé des de la classe política, denunciar les violències policials i de l'Estat i sobretot posar al davant de tots els milers de persones que aquell dia van sortir de casa per exercir un dret democràtic havent de sobreposar-se a la por i en alguns casos a la violència explícita de la policia i de la Guàrdia Civil. La constitució de la Comissió de l'1 d'octubre tenia sobretot aquesta finalitat, recollir testimonis, documentació, material audiovisual, per deixar testimoni d'allò que vam viure aquell dia i després es va haver d'ampliar amb els esdeveniments posteriors a la sentència condemnatòria contra el govern de la Generalitat d'aquell moment i contra els líders d'Òmnium i l'ANC. Volem felicitar el senyor Currià, també a les tècniques, en aquest cas a la Pilar i al Josep, perquè han fet una gran tasca. Sabem que hauria volgut anar més enllà, segurament, del que ha pogut fer en aquests 4 anys, senyor Currià. I he de dir que a nosaltres també ens hauria agradat que en les conclusions d'aquesta comissió hi hagués uns resultats més quantiosos. De fet, ja s'apunten a l'informe algunes de les causes que han impedit poder arribar més lluny i que s'han obviat per part d'alguns partits que han parlat anteriorment. Segurament la més evident ha estat l'impacte de la Covid, que ho va paralitzar tot, però també s'apunten altres deficiències, com ara la limitació dels recursos humans, mitjans tècnics o la poca o nul·la col·laboració de determinades persones i institucions a què la comissió va demanar el seu testimoni o participació. Però també cal que fem autocrítica la classe política, tots els partits. La gent ja no vol ser instrumentalitzada i potser per això vam tenir pocs testimonis. Ni per uns ni per altres vol ser instrumentalitzada, ni pels que defensen una posició ni tampoc per l'altra. I el que sí hem aconseguit des de la classe política és desmobilitzar la gent, com bé apuntava un dels testimonis, en aquest cas el Llibert Reixac, en la seva intervenció en el marc de la comissió. Ens hauria agradat que aquesta comissió hagués generat un banc de testimoni i de documentació més àmplia i a l'alçada del que vam viure l'1 d'octubre. No és cap retret cap al president en aquest cas ni cap als membres de la comissió, tan sols una reflexió. En tot cas, i ja per acabar, el que toca fer avui és un agraïment a la feina feta per la comissió i al seu president en primera persona, a totes les persones que sí que hi han col·laborat amb valentia i amb la defensa dels drets democràtics, amb el seu testimoni. En especial també a la viuda de l'enyorat Enric Sirvent, que la setmana que ve farà 3 anys que ja ens va deixar, justament a causa del coronavirus i després d'haver superat l'atac de cor que va patir després de rebre una puntada d'un policia en les càrregues que hi va haver a la Mariola. Això també és violència que es pot objectivitzar.
Res més. Agrair de nou als tècnics la feina feta, la dedicació i refermar el nostre compromís amb el dret a decidir en llibertat el futur del poble de Catalunya des de totes les institucions, també a la Paeria de Lleida. Gràcies. Gràcies, senyora Ferre. En representació del